¿A tú? Es que resulta... Vale. ¿Tú vas en medio? ¿Vale? Vale, va. Mira cómo me cuenta. El último que se siente... Però bé, bon dia a tots, moltes gràcies per haver vingut a aquesta roda de premsa que avui convoquem aquí a l'Escola Misericòrdia. Com podeu veure, avui comença l'Illa 2015 i bueno, us convoquem a aquesta roda de premsa per explicar-vos una mica com anirà funcionant l'Escola d'Estiu Illa aquest any 2015. Aquesta Escola d'Estiu Illa se divideix en tres blocs, tres grans blocs temàtics. Un és l'escola infantil, un altre és l'Illa Esports i l'altre és, bueno, com tenim l'Illa Arts, l'Illa Esports i l'Illa Infantil. L'Illa Arts, en aquesta primera quinzena que dura fins al 17 de juliol, compta una inscripció de vora 250 xiquets i xiquetes. L'Illa Esports estaríem parlant de 150 xiquets i xiquetes. I l'Illa Infantil, l'Inglis i l'Illa Infantil, estaríem parlant de vora a 200 xiquets i xiquetes. Comentar-vos que cada bloc temàtic, de tant l'Illa Arts, l'Illa Esports com l'Illa Infantil, està englobat en un, diguem, en imaginari o un idealisme. Comentar, per exemple, que l'Illa Arts està basat en el món de... Bueno, Ximo i Pepa són uns exploradors, perquè ho entenguin els xiquets, que els ajudaran a conèixer una mica el que és el planeta, com cuidar-lo, com tractar-lo i conèixer-lo de primera mà i d'una manera més divertida i lúdica de cara als xiquets. L'Illa Esports, en aquest cas, està basat en les Olimpiades del passat, del present i del futur, també doncs, per als que els xiquets coneguin una mica el tema dels esports dins d'aquesta l'Illa 2015. I parlant en últim lloc ja de l'Inglis i infantil, està basat en el món del Mago de Oz, en l'idealisme del Mago de Oz. Els professors i els monitors estan també disfressats, porten a vegades disfresses perquè els puguin identificar-los, perquè puguin passar el seu web, perquè tinguin un punt, diguéssim, diferent, més lúdic i més atractiu de cara als xiquets. Comentar-vos també, per exemple, dins de les activitats que podran trobar els xiquets a l'illa, hi ha moltes sortides, per exemple, demà s'organitza una sortida al Delta de l'Ebre, on faran kayak, per exemple, on faran ciclisme, també hi ha sortides a la Llotja de Vinaròs, a l'Auditori, tenen contacte, per exemple, en l'Escola de Música, l'Aliança, en associacions. Comentar-vos això perquè la programació que hi ha ideada per aquesta illa és molt atractiva, està molt completa, la veritat és que estem molt contents. Esperem que els xiquets i les xiquetes s'ho puguin passar bé. Recordem també que hi ha un servei de menjador, que això també complementa molt bé l'oferta de l'illa i simplement esperar i desitjar que tant els xiquets, en aquest cas, que són els protagonistes, com els pares, que d'alguna manera són els que apunten als xiquets, puguin estar contents, s'ho passen bé i que aquesta illa 2015 sigui un èxit per a tots. Gràcies. Sí.